Benvinguts una altra vegada a la nostra tertúlia ateneista, de la tertúlia d'estudis colombins. Us explico sempre, ho faig 5 cèntims en un minut i mig, de per què la ponència, per què el ponent i per què el títol. La ponència, avui el títol, jo el Manel Capdevila el conec fa molts anys, és un conegut enginyer de sistemes, investigador històric, i veritablement és un home del naixement, perquè li agrada ser un home inquiet, perquè li agrada parlar no només de temes de Cristòfor Colom, sinó de temes de la navegació en general. Els dos són navegants fa més de 40 anys i ens agrada tenir una dèria del tema de la navegació. Tu ets capità de Ninot, no? Jo soc perd. Però en qualsevol cas ens agrada molt navegar i navegar a vela a més, i això ajuda molt perquè, clar, intenta orientar el tema Cristòfor Colom des de la vessant de navegació moltes vegades. Per això sempre ens agrada molt parlar de temes de cartografia i de temes de mapes antics en general. El tema d'avui, quan li vaig proposar, jo sempre els proposo als ponents, com a coordinador de la tertúlia colombina aquí a l'Ateneu, els proposo quins temes els agradaria desenvolupar. I sempre els demano 2 o 3 temes. I aleshores em va proposar 2 o 3 temes, que la veritat és que eren molt llaminers de títol i molt llaminers de contingut dels 3, però la primera em va sorprendre perquè el primer dels 3 títols que em va proposar és aquest, Les calaveres d'en Colom i Trastanes d'Índies. I aleshores jo li vaig dir, Manel, has dit les calaveres o has dit les caraveles? I diu, no, ho he dit deliberadament, he dit calaveres. I vaig dir, per què? I aleshores em va explicar, que no trepitjaré la ponència, explicaré una mica en 5 cèntims, calaveres, caraveles, i ell explica segons la seva tesi que desenvoluparà ara. De fet, el que explicarà ara és gairebé primícia mundial, perquè ningú havia dit de forma argumentada el tema calaveres, caraveles. I Tartanes d'Índies, doncs, també ho has explicat, m'imagino, ara ho desenvoluparàs. El format, ja sabeu, els que sou habituals, és simplement una exposició d'ell, en PowerPoint. També teníem un problema logístic perquè avui hi havia un acte aquí a l'Ateneu, aquesta mateixa sala, Pompeu Fabra, i un acte que s'han hagut de canviar les cadires perquè hi havia un dinar, etc. I per això hem començat a uns minuts de parlar. En qualsevol cas serà força interessant i després, quan acabi l'exposició, farem el col·loqui, com sempre, perquè sigui la tertúlia ateneista. Benvinguts a tots. Gràcies, Manel. La meva troballa no és una troballa, o sigui, és allò de si no ne vero ben trobat, no? No vull fer que això vagi a missa, o sigui, el que us he explicat abans, o sigui, a veure, anirem per parts, el títol, ja el sabeu, les meves cites de l'Eric Blair, George Orwell i del George Santayana, que s'ha demostrat mantes vegades que el poble que no coneix la seva història es veurà obligat a repetir-la. I aquí és l'origen del per què d'aquest final de carta. Va venir fa uns anys en Sebi Major, la seva filla, estudiava capità de la Marina Mercant a Cadis. I em veien i diuen, escolta, no saps tu que la meva filla s'ha anat amb una caravela que han fet al port de Sant Lugar de Barrameda, en algun port d'Andalusia, i han anat a fer el viatge d'en Colom. Però no per al lloc on diuen en Colom que va anar, sinó per al lloc real que el seu mestre, que és el Miguel Cuenca, pensa que van anar. O sigui, tot és degut en aquells corrents que hi ha a l'Atlàntic per Coriolis. O sigui, de fet, l'aigua està més calenta en l'Equador, hauria d'anar cap a les parts més fredes. Però al fer això passa el mateix que en el clavegueram d'una banyera de casa, es posa a girar. I en l'hemisferi nord sabeu que el clavegueram surt l'aigua cap a girant clockwise i en l'hemisferi sud gira counterclockwise. Doncs en l'oceà Atlàntic, per aquest senyor, per el que va descobrir en Coriolis, l'estudiem a primer d'enginyer, gira en sentit clockwise i en l'hemisferi sud en sentit counterclockwise. Total que en Colom, d'alguna forma, ell va saber que hi havia indis que arribaven amb lenyos gravats de fusta i tal, arribaven fins, per aquí per aquest corrent del Golf, arribaven fins a les Azores i fins i tot fins a algun lloc de la costa d'Irlanda hi havien arribat gent que no parlava la llengua i tal, i es pensava que eren de l'Índia, o sigui, no es pensava que hi hagués Amèrica al mig, i per això van rebre el nom d'Índia. En un moment donat fa uns viatges amb els portuguesos cap a les illes de Cap Verd, amb les descobertes portugueses que arriben fins al Cap de Bona Esperança i tot el rotllo, i veu que els vents a partir de les Canàries cap a baix bufen sempre en la mateixa direcció. Llavors diu, ostres, diuen aquí, si em poso aquí, puc anar
arribant al contrari que quan els que venen per la part nord. O sigui, va descobrir la ruta d'anada d'Amèrica i la ruta de tornada d'Amèrica. Aquestes dues rutes estan aquí en un mapa. Aquest mapa, de fet, s'atribueix al seu germà, en el germà d'en Colom. I aquí vaig dibuixar, perquè es veiés molt clar, el per què Colom va dir que havia anat en línia recta. Seguint aquesta línia recta des de la Gomera fins al Carib, és el viatge que ell diu que va fer. I en realitat això no ho podia fer perquè els corrents l'haurien frenat i tot això. Llavors el catedràtic aquest, el Cuenca, va dir no, va per aquesta ruta que veieu, aquesta fletxa vermella d'aquí baix i torna per la de dalt. Perquè el segon, tercer i quart viatge segueix aquestes rutes. Només en el primer, i per què el primer no va seguir això? Perquè hi havia un tractat de 1479, el tractat d'Alcàsovas, que es va signar. Jo l'he llegit, la que el té original és la Condesa Roja i el va publicar a internet. I tothom diu, no, és que era un tratado entre Castilla i Portugal. No, posa Castilla, León, Aragón, Cecilia i tots sus reinos. O sigui que en el tractat d'Alcàsovas nosaltres estàvem obligats, catalans o castellans, de tota la península, fins i tot de Cecília, que ja us hi havia entès, a no passar d'aquesta línia. Si s'arribava a descobrir una illa passant d'aquesta línia, que és el paral·lel de la Gomera, passaven a ser propietat de Portugal. I els portuguesos van estar vigilant en Colom, i Colom va portar una doble comptabilitat del viatge, que era una per si l'entrebaven els portuguesos i l'altra que era les milles que ell feia sobre aquesta corba, que és curiós perquè els corrents tu et poses una ballena allà i al cap de 2 mesos arribes a Amèrica. I ell, amb el vent de popa, hi va arribar en 23 dies, però són uns corrents que s'han d'aprofitar perquè, tenint en compte que són de quasi 3 o 4 nusos i una caravela no feia més de 6 nusos o 7, 4 i 6 són 10 i en canvi, si els tens en contra, 6 menys 4 són 2, vull dir, has d'anar a favor dels corrents, això tots els navegants ho sabeu, no? Però vaig dibuixar això i ell, quan va a Amèrica, se n'adona que hi ha anat per aigües portugueses i se'n va al Sant Pare, que a la sazón era Alexandre VI, i li fa canviar, fa fer la bola intercetera primera, la bola intercetera segunda, que canvien la línia horitzontal de delimitació entre Portugal i Espanya, Hispània, les Espanyes, per una línia vertical 250 legües a l'oeste de les illes de Cabo Verde. El rei de Portugal envia un dels seus capitans i resulta que el tio, només per estima, calcula que 250 legües no toquen terra. Diu, doncs canvio per 370 i amb això es va gestionar fins que es fa el 1494 el Tractat de Tordesillas. Però es fa perquè els portuguesos saben per estimar que fins a 370 legües no hi ha el que després seria la desembocadura de l'Equador. Aquesta és la famosa línia de Tordesillas que es perllonga l'any 1529 fins a l'altre costat i parteix Nova Guinea per la meitat. La meitat oriental és per Espanya i la meitat occidental és per Portugal, que va donar origen als regnes de Pàpua i Nova Guinea. Aquest mateix talla després Austràlia, que és una altra conferència que faig, que demostro que el primer mapa d'Austràlia està tot escrit en català. Això ho vaig trobar-ho de casualitat, no? És off the record, d'aquests parèntesis que me'n vaig cap a... Aquí tenim... sí, aquí hi ha una cosa molt curiosa, que això ho vaig descobrir, i és que els mapes dibuixen la posició real de Cuba, Santo Domingo, tot això, està per sobre del paral·lel, aquest és el tròpic de Càncer, que quasi coincideix amb el paral·lel de la Gomera. De fet, estan per sota, i en els mapes estan per sobre, perquè si els dibuixessin per sota haurien sigut portuguesos. Llavors, durant quasi 10 anys o 15 anys es dibuixen totes, i us ho demostra aquests mapes. Aquest mapa és el mapa de Cantino, és un mapa curiós que els pirates italians dels ducs i senyors italians pagaven espies perquè espiessin els arxius de Sevilla, els arxius de Portugal, i els hi fessin mapes del nou món conegut. Aquest és en Cantino. Curiosament, veieu que hi ha un escut que és molt estrany, que és un lleó i les barres d'Aragó. Ho pots senyalar? Senyalar la pantalla. Ho coneixes molt bé, però nosaltres... Sí, No surt aquesta, no tinc... Aviam. És allò, la pantalla. És que la pantalla no és massa grossa. Aquestes banderes tenen una... L'anterior. Manel, l'abans d'ella. L'anterior, ja. Crec que aquest ordinador no conec com van les tecles. Aquest?
totes aquestes banderes hi ha la bandera d'Aragó. Lleó, Aragó, Lleó, Aragó, Lleó, Aragó. No té sentit si en l'any... Aquest mapa és del 1502. Aquest mapa, curiosament, ja dic, és d'aquests robats, estan amb uns senyors de no sé si és Emília Romanya o els senyors d'Este, d'aquests territoris que el 1861 passen a ser Itàlia, no? Perquè en aquell moment cada un tenia el seu senyor, i el troben al segle XIX, era el toldo d'una carnisseria. Com que el pergamí és d'una certa qualitat, i l'altre diu, escolti, ven el toldo, i el va agafar, el va netejar i va sortir això. I ara aquí he retocat una miqueta el color. El verd real és un verd així molt lleig, llavors jo me'ls faig una miqueta més macos perquè quan es va fer segur que no es va fer amb aquest. Però la Cuba ara està cap amunt? Està ben pintada o està mal pintada aquí? No, Cuba hauria d'estar cap avall i està pintada cap amunt. O sigui, està falsificat aquest mapa i tots els... Perquè el paral·lel aquest... Aquest paral·lel és el tròpic de Càncer, que correspon amb 2 graus de diferència. És molt sensiblement el de la Gomera, encara que aquí les Canàries no estan en el seu lloc, però els pinta claríssimament per sobre del tròpic de Càncer, perquè si no serien portuguesos. Vull dir, això és una cosa que vaig denunciar jo fa bastant de temps, i aquest, que és el famós del Joan de la Cosa, exactament el mateix. Cuba i d'allò estan per sobre del paral·lel aquest, quan de fet estan per sota. Vull dir, ho podeu veure en un mapa, ara aquí no en tinc cap, no? A vegades els comparo, perquè això no és el tema de la conferència, això només és per explicar-vos el perquè del que vindrà després. Si teniu una base, coneixereu el perquè. Llavors, aquí és el mateix fet per un amic del Javier Viciers, el Jim Cornell, que és dels que organitza la regata. És que hi ha una persona que ha fet tot un estudi sobre això, dient unes coses que jo no hi estic d'acord. O sigui, les dues premisses que tocaré ara a continuació, aquesta persona diu, home, és que no es pot tornar per les Canàries, i Colom diu que va tornar per les Canàries. I llavors aplico la navalla d'Ockham. Coneixeu Ockham? El papa el desterra o el reclama a Avinyó i fa totes les seves obres, i la navalla d'Ockham el que diu és que quan hi ha una tesi determinada i diverses solucions, la més probable, la més factible és la més senzilla. Si has de fer una circunvalació, derivar 3 vegades i tal, quan sumant un i uns fan 2, aquesta és la solució més òptimament creïble. Explicant la navalla d'Ockham, aplicareu la navalla d'Ockham. El que us diré sobre el que ha escrit una certa persona sobre això, diu, com que no va tornar per les Canàries, és que en el document, en la carta de Colom, han canviat Canàries per... Hi havia Baleares, hi havia Mallorca, han canviat Mallorca per Baleares. Ara fotem, és que si comencem a fer-nos adequar els documents amb les nostres conveniències, ens podem fer una història fabulosa. Però mirem primer a veure si encaixa d'alguna manera científica amb les paraules que hi ha en el document, i és el que us estudiaré. Aquí us poso allò que he posat jo un dibuix d'un atles de criatures. Aquest, el Jimmy Cornell, ha fet d'allò que es diu World Cruising Routes, i aquella ruta que ja us he explicat, que és la fàcil, la que està dibuixada així amb un bolígraf, el Jimmy Cornell la dibuixa així. O sigui, les rutes per l'Amèrica, com veieu, n'hi ha una que és quasi la de Colom, però de fet baixa del paral·lel de la Gomera, totes baixen del paral·lel de la Gomera, i segons a quin punt del Carib vulguis anar, agafes una latitud o una altra, però sempre baixant a agafar aquests corrents de les illes de Cap Verd. O sigui que està d'acord amb la teoria del senyor Coín Cuenca, que jo vaig defensar, en Bilbeny. Em va dir que aquestes 300 milles de diferència que hi havia entre el diari real i el fictici, que eren les 300 milles o 300 llegües que separen Pals de Palos. Jo dic, mira, això no ho sé si va sortir de Pals o no sortir de Pals, no em poso a discutir això. Corremos un tipidor. Però el que et puc assegurar és que el Coín Cuenca té raó quan diu que aquestes 300 llegües són les que hi ha. La diferència que hi ha entre la línia recta i la línia corba que va seguir en realitat. Vull dir, això, a més, ha fet un viatge i ho ha demostrat amb la Marta Major, la filla d'Eusebi. Vull dir, això ho sé per gent molt a prop meu. Això és el llibre del Coín Cuenca i explica això. La ruta oficial és aquesta línia de dalt i la ruta que va seguir en Coín Cuenca no va poder seguir exactament la que ell pensa que va fer en Colom, però la va fer quasi, s'assembla més a aquestes dues que estan a prop que no pas la de dalt, que és l'oficial que va donar en Colom i que està a tots els llibres no fins que va sortir aquest el Coín Cuenca i va destapar el tema,
la gent anava a missa de que havia salido en línia recta. Bueno, hi ha personalitats que fan un estudi del... Aquell llibre que em vas donar tu, Fede, te'n recordes que em vas regalar un llibre de que no havia arribat en aquella illa sinó en una altra, però suposant aquesta línia recta, mai suposant la corba. I aviam, jo em crec en la Marta Major, en el Coll Cuenca i tot el que ha vingut al voltant d'això. Jo soc un defensor d'aquí a ultrança i crec que va a missa això, vull dir, no. Precisament aquest altre noi, que és un noi que ha travessat dues vegades l'Atlàntic i ha fet aquesta teoria que us presentaré, que jo repeteixo, això que han canviat Canàries, com que no pot tornar per les Canàries, és que estava a Mallorca. Com que no pot anar a Amèrica per Madeira, és que Madeira era Mallorca. Bueno, escolta, si busquem unes altres explicacions amb el fet que es diuen coses que són incongruents i que els mateixos historiadors de l'època interpreten malament, és que és curiosíssim, ja ho veureu. Bueno, aquí, el primer d'ells, la carta aquesta, que després us l'ensenyarem en documents, les tinc aquí sobre, fechan la calavera sobre las islas de Canarias, ¿vale? Y después de estar escrito, estando en Mar de Castilla. El tio diu que no pot estar en Mar de Castilla si està a les Canàries. Bueno, que sí, que les Canàries és Mar de Castilla, però a la que passis una ratlla és Mar de Portugal, no? I el de la calavera no li dona importància. Jo la calavera va ser el meu leitmotiv durant aquests 30 anys i tinc un company que no ha vingut avui, que és el Miquel Llaurador, no ha dit que potser vindria, que és el que ha fet tota la recerca. M'ha trobat 20 referències de que durant el segle XV a Catalunya els llenys i les sagèties se'ls deien calaveres. Vull dir que llavors, si Colom aquí fa servir la paraula calavera, no és una paraula castellana. I aquí us ensenyaré una cosa molt curiosa, que l'he vist aquesta tarda quan he fotocopiat això. Però això és tornant, no? Això és tornat, sí, això és la carta que fa Colom el dia de la tornada d'Amèrica. De fet, ho escriu estando en la calavera sobre les Isles de Canària. Llavors aquest diu que no es pot tornar per Canària. Heu vist aquelles rutes, es torna per les Azores i de fet diuen que va arribar a Galícia en algun lloc, no? Vull dir... Llavors, esclar, Galícia sí que és Mar de Castilla. La meva idea és aquesta. Aviam. Fecha la calavera sobre les Illes de Canària i naveguem... Bueno, aquest és el que està per de puesto, aviam. La tornada del primer dels 4 viatges. Sí, la tornada del primer viatge, la carta és aquesta. Senyor, perquè habréis placer de la victòria que n'estarà... I per explicar que aquesta carta, si l'haguessin volgut falsificar, haurien falsificat més coses, mireu aquí a la... Aquí posa a la quarta llamé Isla Bella. Aquesta, la Isla Bella, en les cartes següents es falsifica i se li canvia el nom per Isabela. Però en la primera carta que està impresa a Barcelona per Pere Possa no diu que hi hagi una illa dedicada a la Isla Isabel, sinó que diu una Isla Bella. Si hagués volgut falsificar al final de la carta, posant Canàries en comptes de Mallorca, els era més fàcil falsificar el que posava el nom de la reina, que després es va fer servir com Isabela. Aquesta illa durant 100 anys es va dir Isabela, però en canvi Colom no la va batejar com Isabela, sinó com a Isla Bella. Vol dir que la reina no hi tenia tant d'interès com volen fer veure els castellans, perquè si la reina paga el viatge, ho fa tot ella. Però sabeu que durant 500 anys s'ha parlat de les joies de la reina, no? Al segle XX s'ha demostrat que la reina no tenia joies, que ja les havia empenyat totes, no tenia res. I el que va pagar tot això va ser Lluís de Sant Àngel, un valencià, jueu convers, que és el que va posar 1 milió de maravedisses. I perquè en Colom tingués una part que li va deixar al Banc de Gènova, li van deixar 90.000 maravedisses, que va ser el diezmo que després podria tenir de les tierres descobiertes. Però hi ha documents. A col·legis, tots nosaltres hem estudiat con las joyas y saber empeñar sus joyas para pagar el viaje. Això és una cosa totalment falsa. És una falsedat. Però hi ha falsedats d'aquestes. Aviam, us mireu la història de... Perquè no es va a Amèrica si no es va... Des de Catalunya, per anar a Amèrica no s'hi va si no es va a Canàries. I no podem anar a Canàries si no passem per l'estret, per les bases que tenia Catalunya en l'estret. Catalunya tenia la tira de bases en l'estret. Jo he fet la Mililla Baix, la patrona de San Fernando, la Virgen de la Mercè. La patrona de Cádiz, la primera o la segona, perquè ja diu, la Virgen de la Mercè. O sigui, tots els ports de la badia de Cádiz tenen com a patrona la Mare de la Mercè. I quan els dius, catalana, que me ha de decir, hombre, a mí,
andalusa, que sigui la Virgen de la Mercè catalana. No, se barallaven amb mi, esgarrapades, I és una cosa que no els hi puc dir que se la va inventar Sant Pere Nolàs en els passadissos del Palau, era el confessor de Jaume I, i se li va aparèixer la Mare de Déu, i és una Mare de Déu creada a Catalunya, en l'època, ja dic, Pere Nolàs, confessor de Jaume I, aquell que, ja s'explica un miracle, Pere Nolàs coneixem de mariner, molt amic nostre, el José Mari, el Nolàs, t'acordes? Li va prohibir Jaume I que navegués entre les Illes i Barcelona, no sé si d'anada o de tornada. I va pagar amb un barquer i el va portar. I quan arriba, diu, com que no? Diu, és que he posat la capa sobre el mar i la Mare de Déu de la Mercè ha fet un miracle i m'ha portat navegant per sobre les onades. O sigui que va, perquè no condemnessin. Consta aquestes tradicions, els miracles són coses que hem explicat nosaltres, no els creiem tant, però un dels miracles és: y llegó Betancur a las Canarias, dio milagro, la Virgen había hecho el milagro, se había aparecido sobre las aguas y había bautizado a los guanches, porque todos los guanches eran católicos. Cuando llegó Betancur al 1450. No sabeu per què? Perquè és que 100 anys abans el papa d'Avinyó havia fet una butlla i els franciscans de Mallorca havien anat i havien cristianitzat a tots, entre cometes, perquè hi havia guerres, hi havia coses en els que van ser mansos, es van convertir i tenien la Mare de Déu de la Mercè en forma de Mare de Déu de Candelària. Aquesta Mare de Déu de la Mercè sabeu que és la mateixa que la Mare de Déu de Bonària, que tenia un ciri a la mà, d'aquí la pega és que la Mare de Déu de la Mercè no té el ciri a la mà, li deuen haver tret. Perquè el que es celebrava en aquella època era la presentació de la Verge en el temple, i la presentació de la Verge en el temple es feia amb un ciri a la mà. A Candelària, totes les verges que tenen un ciri a la mà, i el bo del cas és que Fra Catalano, monje mercedario, llevó la Virgen al monasterio de Bonaria en Cagliari y se les apareció sobre las aguas con un temporal, i llavors t'expliquen tots aquells misteris, però és una Mare de Déu de la Mercè aquella Cagliari, la de Cagliari, que és la que està a Buenos Aires. Bonaria va crear Buenos Aires, Buenos Aires porque era devoto a la Virgen de Bonaria, i la Virgen de Bonaria és la mateixa que la Candelaria, la Virgen de la Candelaria, Virgen de Candelaria, la más bonita, és portada des d'aquí, i el tiple canari és el guitarró de Menorca, el tiple menorquí, els que toquen el parado i tots aquests instruments els van portar al segle XV, al segle XIV, 100 anys, El que passa que tot això, amb el tractat de quan d'Antequera, amb el Sant Vicenç Ferrer traeix els catalans i ho dona amb un castellà en comptes del comte d'Urgell, es desfà tot el... I, bueno, ara us parli del cisma d'Avinyó, però és massa llarg. Però penseu que el cisma d'Avinyó no és el que la gent es pensa. Els papes d'Avinyó, el 1320, estaven a Avinyó els papes de Roma, no els cismàtics. Durant 70 anys, Avinyó és el centre de la cristiandat perquè Philippe le Beau, el que es carrega el dia 13 de setembre de l'any 1313 els 10 templers, li mana en el papa, ja estic fent el braç, li estic a Roma, vine, et creu un palau i el va fotre a Avinyó. I des del 1320 escaig fins al 1370, el papa de Roma està a Avinyó, no hi ha un altre papa. Llavors, aquí hi ha una elecció el 1370, creen un altre papa i és quan els de Roma es queden a Roma i els autèntics, de fet, el Papa Lluna era autèntic. El Papa Lluna, mira, St. Andrews, la cuna del golf mundial, està a St. Andrews. St. Andrews es crea la Universitat de St. Andrews. Sabeu qui fa la butlla de creació de la Universitat de St. Andrews? Benet XIII. Sabeu qui fa la butlla de la creació del convent al costat de la Ràpida, al costat de Palos, on Colom hi està i el farà no sé quantos, i farà Pérez, i farà l'altre, i farà l'altre d'allò, l'ordre de creació de la Ràpida la fa el Papa Lluna, perquè els franciscans que van des de Mallorca a Canàries tinguin una base d'assentament. La Ràpida està signat i el document del Papa Lluna. Tot això hi ha una catalanitat en tot aquest entorn i que sense Canàries no hi ha Amèrica. I sense que després hi hauria el càmping aquell, dice, he encontrado un puerto que es como el de Tortosa, que es tan grande que cabrían todos los barcos de la cristiandad. Però no posa un altre port d'Espanya, posa el de Tortosa. O sigui, per ell és... Tota la part catalana té molt de... Bueno, seguim. Aquí només dir-vos que aquí, quan
quan diu Canàries, això és Canàries. I com pot ser que estigui sobre les Isles de Canàries? Doncs ara, aquí hi ha el mateix, he estudiat 2 cursos de paleografia. No deu ser molt clar. El que no és molt clar? Sí, home, que sí que és molt clar. No, home, mira, estando en la calavera sobre las islas de Canarias a 10 de febrero de 90 i tal, es deixa el 1000, aquí faltaria una M, en la carta del Posa no hi és. Aquí és el text, aquest famós, però fixeu-vos en una cosa, aquí no sé si us ho podré ensenyar bé, és que la paleografia és interessant, Mireu, aquí posa, aviam, està en la calavera, això és la R, i aquí el tio ha escrit caravela amb R davant i l'ha tatxat. O sigui que el tio està tan acostumat que es diu caravela, que diu, no, tu, que a l'original, o sigui, això indica que això és una còpia de l'altra. Això l'estudiosa britànica que va fer un estudi d'aquest document, perquè aquest document surt el 1850, els germans Maisonneuve de França troben l'altre document, l'imprès, que l'han comprat per 10 milions de dòlars als anys 50 els americans, perquè és el primer document que parla d'Amèrica, la primera carta de color. I surt a Espanya i diu, nosaltres tenim l'original, i surt de Simancas aquest document, que el tinc aquí, em vaig comprar aquest llibre, collons. Jo has explicat també, jo vaig fer 3 anys de paleografia. Me quieren vender Jastel, tu, ostres. M'ha dit molt bé, Manel, quan veieu la línia horitzontal, a sobre, de vegades era perquè els pergamins tenien un valor important, la pell que anomenem de vitela, que eren els animals més tendres, i aleshores, per estalviar espai en centímetres quadrats, es feia aquesta línia per estalviar síl·labes. I per això, a partir del segle XV-XVI ja no n'hi ha les línies i ja està tot el text perquè ja aprenen a curtir millor. Molt bé, molt bé. Jo és col·lecciono això. No. La meva col·lecció particular. M'ha fet gràcia, he vist això que havien posat caravela, l'havien tatxat i he posat calavera, vull dir, perquè el document original posa calavera, vull dir, és tan senzill com això. Vale, això ve després, aviam. Aquí us explico el per què diu sobre les Isles de Canària. Aviam, des de Ptolemeu sabem el que és longitud i latitud. Es parla dels conceptes, però no hi havia ni la paraula meridià ni la paraula paral·lel. I llavors es parlava, a veure, els pescadors d'arenys, heu anat a pescar amb pescadors arenys. Jo avui he pescat al Montal, avui he pescat al Montnegre, avui he pescat al Montseny. Què vol dir? Que a les 10 milles de la costa, que és on tiren les xarxes, enfilen l'enfilall de Can Montal, que és la muntanya més alta dels 3 turons, o enfilen l'enfilall del Montnegre, o enfilen l'enfilall del... Això és una tradició que és com el cagar jo. Enfilen amb el Montseny? Amb què enfilen? No, ells miren perpendicular a la costa, que vegin el Montseny perpendicular. Home, jo he anat a pescar amb aquesta gent, vull dir. Avui he pescat al Montseny. Però tenia que mirar per al final de tot, no? O sigui, hi ha la línia paral·lela a la costa, ells se'n van a 10 milles de la costa, que és on poden pescar. I llavors tracen la perpendicular a la costa, no poden, sempre mirant amb 45 graus pots estar davant de qualsevol cosa. Però més conegut, jo tinc una imatge posterior, però si abans ja però sempre amb un angle... Bueno, aviam, quan en Colom diu sobre les Isles de Canària, és que acaba de tenir un temporal a les Açores, ha tornat per aquí, per les Açores, i en el seu diari explica el de les Açores, aquí on hi ha aquesta rodoneta, no? I està en algun lloc. Llavors, per dir on està, ha de donar una latitud i una longitud. La longitud la diu, estant sobre les Canàries, en el meridià de les Canàries, és que en el tercer viatge fa un altre símil, quan estan a l'Equador que es perd i estan a punt d'extenuar-se per falta d'aigua i tot això, diu, estando a l'altura de l'Espanyola, i està a l'Equador, ell sap que està a l'Equador, i diu a l'altura de l'Espanyola vol dir que estic en la longitud, a la vertical de l'Espanyola. Aquí és aquesta persona que ha dit que no pot ser les Canàries perquè no es pot tornar per les Canàries, per tant és que això han canviat Canàries per Mallorca i era Mallorca. Aviam, aquí la navalla que em guanyo jo, i això ha sigut el primer que ho he interpretat així, perquè has de tenir en compte que al segle XVI hi ha dos o tres historiadors que diu és que Colón dice que volvió por las Canàries, i Hernando Colón els diu no se puede volver por las Canàries, entens? Perquè sabia alguna cosa de navegació. Llavors hi ha un altre tema que diu estando en mar de Castilla.
Aviam, resulta que des d'aquí, des d'aquest paral·lel d'aquí, cap avall, era... A veure, sí, ens deixa anar... L'única excepció que hi ha en el Tractat d'Alcaçovas és que les Canàries són espanyoles i tot l'altre és mar de Portugal. Llavors, aquest mar de Portugal vol dir que si està en mar de Castilla està des del riu Miño cap amunt. Per tant, en el moment aquest ens està donant la latitud del lloc on està. Si està en el mar de Castilla vol dir, i de fet els gallecs diuen que Colom va tocar terra amb algun punt de Sabarà hi ha 2 pobles i tal, però es parla que va tornar... No, que es parla que va tornar per allà, d'allà va anar baixant, bordejant la costa fins a Lisboa, Lisboa el va fer presoner, va haver de declarar ensenyar els 2 diaris, els van redar i al final el van deixar marxar, no? I és evident, vull dir, això és una cosa... És l'explicació de la primera sentència que va fer aquest noi, que va dir que això només podia ser possible si Canàries era Mallorca en comptes de Canàries. Jo n'explico d'una manera més simple. Llavors, el tema Calavera. No sé si val la pena que toqui ara l'altre tema, no tocaré només una miqueta per sobre. Bé, aquí ve la meva idea. O sigui, de com a Catalunya li dèiem calaveres, de fet agafes les saèties, lents i tot això, i és com una... Això és la coca de Mataró. Si tu agafes una calavera i la poses al revés, tu que ets metge, té un símil. No és que sigui igual. Aquesta és la meva idea, que és un tiro on the night. Si no n'he ben trobat, no fa falta que us acredieu, però dono una explicació de per què es deia calavera. Llavors hi haurà el senyor Pompeu Fabra, que diu que ve, que segons Isidoro de Sevilla, de Sevilla en las seves etimologías, decía que había una nave que se llamaba Carabo, una pequeña nave que podría de Carabo había salido Caravela. Això és l'etimologia del Coromines i de les etimologies de Sant Isidoro. O sigui, si us dic que les etimologies de Sant Isidoro escriu a tots els bisbes d'Espanya, és del segle VII, Sant Isidoro, i escriu a Sant Braulio, bispo de Zaragoza, això és una altra conferència meva, però és una anècdota que us agradarà. I escriu a Sant Braulio, dona una llista de totes les devocions que teniu a Saragossa. I envia totes les devocions i la Virgen del Pilar no està. És que això té nassos, mireu les etimologies, no hi ha la Virgen del Pilar, perquè la Virgen del Pilar no era una devoció en carne mortal en Zaragoza. El Pilar estaba allí desde el año 33, que la Virgen fue volando desde el Sinaí hasta Zaragoza, pues todos esos milagros, la aviación no existia i ens l'han fotut així. És un article meu que podeu trobar a la pàgina web que dic que la patrona d'Espanya fins 1714 és la Mare de Déu de Montserrat. Perquè tots els... llegeix el meu article. Mira, jo, quan era petit, els salesians tenien un llibre que es deia Les 1000 mejores poesies de la llengua castellana. I arribo amb una i veig poemes del canciller Pedro López de Ayala. Pedro López de Ayala és el que va implantar els Trastàmara a Castella. Era oncle segon de Ferran el Catòlic i de Ferran d'Antequera. Señora, con humildad y devoto corazón, prometo Montserrat ir fa ser mi oració. I va fotent tot el d'allò, el Trastàmara number 1, i tots els que venen a darrere, el Ferran d'Antequera se sent morint, els catalans no l'estimen, i vol que el portin a Saragossa con sus maños, con el cachirulo, i diu, alto, a Montserrat el van pujar, que no hi havia carretera, a pes de braços amb una llitera, i va voler anar a fer un petó a la Mare de Déu de Montserrat abans de morir, i va morir, ho va passar també en el viatge, que va morir l'endemà a Igualada. Tots els que venen a darrere, tots són devots. A veure, sabeu la plaça Espanya, la famosa plaça Espanya? Heu pujat aquelles escalinates fins a dalt del temple, a la Nostra Senyora in Monte i a la Mare de Déu de Montserrat. Els papes Borja dediquen, i hem estat a Manfede, a la Basílica de Nostra Senyora in Montserrato. Vull dir que és la Mare de Montserrat. Carles I mor amb una Mare de Montserrat a les mans. Aquí el Daniel ens ho pot explicar, que és un especialista de Carles I. Es va portar una espelma beneita a la Mare de Montserrat, però és que això, ell pensa que va morir a Sant Joan de la Murtra, jo el recolzo bastant, un dia si voleu us en parlarà, però és que Felip II s'ho va portar, ell sí que va morir a l'Escorial, i es va portar la mateixa espelma beneita de la Mare de Montserrat. Tots els àustries són devots, i Trastàmara són devots de la Mare de Montserrat. I Felip V... Només que el Joan d'Àustria
també va demanar morir ser i ser enterrat a Montserrat. No, bueno, us dic que això de la Mare de Montserrat, patrona d'Espanya, llavors, resulta que sabeu de quan ve, a veure si hi ha algun manyo per aquí, no em contradigui perquè hi ha un d'Arenys que sap la tira, la festa del 12 del Pilar, del 12 d'octubre, la festa del Pilar és de 1640, de plena guerra dels segadors, que el cojo de Calanda se le pudrió una pierna, la puso en el altar, la Virgen se la devolvió y era el día 12 de octubre. Y entonces a partir de ese momento el obispo de Zaragoza pidió que el rezo del Pilar se hiciera el día 12 de octubre. Però és a partir de 1640, o sigui, no existeix el 12 d'octubre la Virgen del Pilar, aquest lligam, no existeix fins al 1640. Molt especial. I arriba Felip V i es troba que tots els papes d'Àustria, la Sissia Emperatriz, anaven al cabinet de la Sissia Emperatriz de la Mare de Montserrat, perquè els emperadors àustries eren devots de la Mare de Montserrat, vull dir, és que és un fet. No, això va a missa, no riguis, Vila, vull dir que... Ho puc demostrar, això està tret d'una enciclopèdia que és l'Espasa, que no és precisament catalanista. Tinc tota la documentació, tots els documents, vull dir, només perquè veieu les coses que s'han modificat. Vull dir, i seguim en el tema. Si us va bé això, si no n'he trobat, no ho mantindré mai a capa i espada, però és que no hi veig... Si us agrada, penseu que... A Catalunya, per això, hi ha gent que canvia les paraules. I abans es devia fer més. Per exemple, molta gent, en comptes de dir Serrameta, diu Serrameta. Molta gent. Sí, i Massarreta. I en Fede Quintana canviava Joanra per Joana. Hi ha una dislèxia... Bueno, jo podria dir un llibre, però aquí vols dir, Juan o Juan? Però podria ser això. Que la calavera fos una caravela maldita. Però el que no sabem és qui va ser abans, la gallina. O sigui que, aviam... El dibuix ja te l'entenc. Però sabeu que la meva dona és xinesa. Els xinesos canvien una sèrie de vocals. I n'hi ha una que històricament s'ha canviat a Espanya. Entre el català i el castellà hi ha aquest canvi. Es diu Berger, Bergel. Timoner, Timonel. La R per L ha canviat al llarg de civilitzacions occidentals. En català us pot trobar una vintena de llocs, i això es pot trobar en el Coromines. O sigui que el canvi de R per L, i aquí què estem canviant? Estem canviant una R per una L i una L per una R. A mi un dia la meva dona estava al llit i diu, me traes les plaques? I les plaques? I què plaques? La B per ells, la B i la P és el mateix. I la R i la L és el mateix. O sigui, anava veient. I la C i la G és el mateix. O sigui que m'estava dant les bragues. I les bragues amb una xinesa sonen plaques. I, bueno, el que em va costar saber el que era. Ho vaig treure per deducció, no? Però vull dir que era... Ara dic que això és el... Però, no, que tens raó amb això, però aquesta transliteració de lletres és molt factible. I precisament estem parlant de dues lletres que històricament no solament els xinesos, sinó a Espanya, i us trobaríem més casos, vull dir, paper i paper. Ostres, el dia que me'n vaig a Bilbao i trobo amb una paperera posa papera. Dic, i per què posa papera? Si hauria de ser papela, no? I és papera perquè la paraula original que va donar origen a la paraula encara que sigui del papirus egipci, la que va arribar a Catalunya va ser el paper. O sigui, l'Al-Edrisi fa un viatge per l'Islam i arriba a Xàtiva i diu, aquí es fabrica, us podeu llegir la seva obra en àrab, si voleu, es fabrica el millor paper del món, millor que Damasc. A Damasc li encarreguen a Xàtiva, que han trobat un sistema de molins i tot això, i Jaume I, això era el 1180. 60 anys més tard, Xàtiva és conquerida per Jaume I. I Jaume I és el primer rei que fa tots els documents amb aquesta cosa de moros, aquesta cosa de pagans, que és el paper, perquè tot es feia en pergamí, però Jaume I és el primer que fa els seus documents en paper. I el paper de Xàtiva passa arreu del món. Vull dir, per tant, el fet que de papirus vingui paper, i el paper anglès és una paraula catalana. No tingueu cap dubte. I això ho diu el Coromines, a més. El Coromines ve a l'entrada de paper i diu... És que jo hi vaig arribar per una deducció meva, però... I el papier francès? Papier, la R és catalana. De més pareil. La R. Sí, és la R. I aquesta R, al passar al castellà, passa amb L. Aquest canvi de caravela a calavera... Llavors anem a la història de la calavera, que
heu de tenir en compte... Aviam, heu sentit parlar d'Enric el Navegant. Enric el Navegant és el gran home que fa totes les navegacions i tot a Portugal. Però heu de tenir en compte que durant uns anys ell no regna, regna el seu oncle, que és l'infant Pere de Portugal. L'infant Pere de Portugal és famós perquè en les guerres civils catalanes va passar a ser Pere IV, el conestable de Portugal, però rei de Catalunya, perquè la Generalitat el va triar. Penseu en aquesta persona. Aquesta persona pensa que els portuguesos no saben navegar, que no en tenen ni idea, que no sé què, i se'n va a Venècia a veure com fan les naus a Venècia. I de tornada ve Venècia, Gènova, Barcelona. A Barcelona es casa amb Isabel d'Urgell, la que seria reina consorta, era filla del comte d'Urgell, i se l'emporta a Portugal. I s'emporta mestres d'aixa. És més fàcil que s'emporti mestres d'aixa catalans, que ja els tenen aquí, que no pas que s'emporti mestres d'aixa genovesos o venecians. I llavors tenim aquí vindrem en aquest document, venim aquí, aquest és el primer document que hi ha d'una caravela portuguesa. El primer document, el Random Magnali, aquests que fan llibres d'història i tal, és molt bonic, i resulta que han trobat un document on es veu aquesta caravela de 1370 escaig, però ha estat intitulada, es diu La Catalana. La primera caravela documentada a Portugal, per la documentació que tinc, que he trobat, es diu La Catalana. I té aquesta forma que el meu amic Llaurador diu que això és un barcusi venecià. Sembla ser que els barcos aquests de tot el segle XIV i anteriors, els Ragusa, que hem estat en Fede, Ragusa és Dubrovnik. Dubrovnik va ser durant una època colònia veneciana, o sigui, una colònia amb uns editaments especials, i hem de tenir en compte que Ragusa tenia gent molt bona i tenia moltes connexions amb Catalunya, fins al punt que la persona més important que tenen els ragusians, no sé com s'ha de dir... Ragusins. Ragusins? Bueno, el que sigui. Ve a Tortosa i es crea com a home comercial venent mantes de Tortosa que eren molt famoses. Alfons el Magnànim comença la conquesta del regne de Nàpols i se l'emporta com a comptable. És el ministre d'Hisenda d'Alfons el Magnànim a la conquesta de Nàpols. I crea la seca de l'Àquila i el fa cap de la seca de l'Àquila. Aquest tio es diu Kotrulevich, el nom quan en croat no l'he acabat d'esbrinar, però aquí es diu Kotruli, Geronimo Kotruli, i he fet la seva biografia a la Viquipèdia perquè hi havia una cosa molt important en els comerciants que era la comptabilitat de doble partida. La comptabilitat de doble partida la fa el Pacelli, el Luca Pacelli, amb un llibre que s'edita a Florència el 1495 escaig, i tots els dibuixos els hi fa Leonardo da Vinci. És un llibre que val la pena tenir-lo, és un llibre conegut, és algo de aritmètica o una cosa així, però explica la comptabilitat moderna del debe i l'haver, la comptabilitat de doble partida. I surten els ragusins, o com es digui, i diuen, no senyor, en Kotruli ho va fer 50 anys abans, i tenim el manuscrit a la Biblioteca de Malta. A la Biblioteca de Malta hi ha el manuscrit de l'obra del Kotruli que explica la comptabilitat de doble partida i ho va fer-ho just l'any que va morir el Magnànim. Si mor el Magnànim el 1454, ell el juliol, a l'octubre, publica ell aquest llibre, que és el llibre de la comptabilitat moderna, i és un personatge importantíssim. Ja et dic que el Magnànim el fes el director de la seca de l'Àquila. Aquest senyor navegava amb aquests barcos, amb els barcosi. Aquí n'hi ha un altre perquè aquesta és la catalana i d'aquesta catalana hi ha un moment que el Detallo fa un... A veure si surt més aquí el tenim. Aquest és el primer contracte d'una nau Calavera, que posa Calavera en el contracte, el contracte notarial, d'un senyor, està en els protocols notarials de Barcelona, el protocol número 9, plec número 10, construcció de naus, Calavera, no Caravela, sinó Calavera de Gracià Amat. Això no és dels més antics, n'hi ha de molt més antics. Hi ha
aquest d'allò, això és l'humor global CIA de 23 fins a 25 goes, que això ho he estudiat al llaurador, la goa, la goa o gua en castellà, és una mesura com els pams catalans i tal que es feia servir en nàutica. De roda a roda, parla de la roda de proa a la roda de popa. En aquesta època, fins i tot, mira, aquest, el plano que ha fet Aletaio, aquest és el plano que t'he parlat, està en el llibre d'Aletaio, ell l'estudia i hi ha un anglès, això és una obra en anglès que cita el llibre d'Aletaio, i encara que hi ha alguns errors de transcripció, i ho explica molt bé, 7 parts més o menys i un quart de puntana, 2 encerraments de sota, entaulament de sota el per mitjans de les alcoes, 3 plans i mig d'orla, amb coberta, amb caçaret, amb batiport de popa. Tot això era la construcció naval a Catalunya, els antecedors del teu avi, perquè el seu avi va ser un enginyer naval molt important, el monjo, doncs es feia el 1460. I els mestres d'aixa, aquí el Gracià Amat era el que portava la calavera, i els shipwrights, que eren els mestres d'aixa, eren Miquel Joan i Pere Vicenç. En els documents diu té alguns errors en el llibre del Carlos Etayo, Naos i calaveres de los descriptors de les naves de Colón, Pamplona, 1971. Fixa't que el que dibuixa també és una calavera girada al revés. Segons els estudis de l'Etayo, segons els estudis del nostre consorci d'Arenys de Mar, el Martínez Hidalgo, les naves del descobridor, les tinc, i són a partir dels estudis del Martínez Hidalgo i de l'Etayo que s'han fet les calaveres que han navegat pel món al segle XX, vull dir que és una cosa interessant. Aviam, aquí ja podem tornar enrere i us poso, us cito, aquí no es veu ben bé en el dibuix del d'allò, però es veu clar que es veuen unes barres i jo m'he permès, si era la catalana, posar-hi les 3 barres, els 3 pals catalans. És dibuixat meu, això, però és que crec que és el que hi havia. Una mica de trampa. Això ser enginyer de sistema és perillós. Aviam, influència de Catalunya en la ciència i navegació portugueses. Un senyor que em vaig estudiar molt, que a més a més he tingut amistat amb el que va fer el llibre, amb el Martí Vergés. El llibre me'l va donar el Martí Vergés. Martí Vergés tenia el company seu d'informàtica dels anys 50-60 a Madrid, és el que va fer la base de dades en COBOL del llibre del rei Pastor, perquè tenia uns 200 o 400 mapes de Mallorca i els va voler classificar. Llavors, per classificar això, li va fer aquest company seu i van signar el llibre tots dos. Però el rei Pastor, a veure, no se'l pot titllar de catalanista, entens? És un tio que era el llibre que vam estudiar primer d'enginyer, el meu, a l'escola antiga d'enginyers era el rei Pastor. Un matemàtic. Sí, un matemàtic. Bueno, però tots els matemàtics tenen una bogeria per la cartografia i aquest tio va fer un llibre sobre la cartografia mallorquina, que és bestial, que us el recomano. I mireu el que diu. Es imperdonable que escribieran sobre el tema sin leer a Barros, tots els historiadors espanyoles, que dice claramente: mandó vir a la isla de Mallorca un mestre Jacome, hornera muy douto na arte de navegar, que facía instrumentos náuticos e que hizo custou muito pelo tercer este reino per ensinar la súa ciencia aos oficiales portugueses que deia menester. Hi ha un altre senyor, són els dos historiadors del segle XVII, un és en Barros, l'altre és el Pacheco Pereira, i parla d'una forma paral·lela del que ell ha conegut per documents que troba a la Torre de Tombo i altres. Muchos beneficios ten feitos o virtuoso infante Dom Enrique a estos reinos de Portugal porque descubrió Illa de Madeira no ano de Noso Señor de 1420 e mandou pobar e mandou Sicilia pellas cañas de azúcar. Les canyes de sucre de la illa de Madeira les van portar d'una illa de Cecília que estava segon del català. El fet que el sucre entra a tot arreu a través, el porten els morros, vull dir, el sucre és... Ho vaig estudiar a la britànica, això. Quan arriba el gran emperador Alexandre Magno, arriba a l'Índia, envia amb un general a fer un mojeo. Diu, ostres, no hi vagis tu, perquè tenen uns animals tan grans que tu no podràs lluitar contra ells. O sigui, va veure els exèrcits d'elefants i tal. Diu, però tenen una canya que fa sucre sense ajuda de les abelles. Va provar la canya de sucre que tenien a l'Índia. Com que els musulmans conquereixen part de l'Índia, després se l'emporten i a través del califato de Còrdova ens arriba a la península. O sigui que els que ens porten el sucre són els moros.
La pólvora també podria ser, que és una altra conferència, no? Però això és una cosa molt curiosa i Colom es munta una gran... Això em va venir també per llegir la britànica, perquè vaig trobar 5 o 6 paraules que eren totalment catalanes. O sigui, diu, you're taking, and then you take the calandria, and you take the massa cuita, that comes from French, and you take the bagasses, that comes from French, i tot venia del francès, collons. I resulta que els francesos no han tingut un clima per poder desenvolupar la canya de sucre. La canya de sucre és que no la tenim ni aquí, pràcticament, el tenen a València. I el centre de la canya de sucre mundial, als segles XIII, XIV, XV, és Xàtiva, és el regne dels papes Borges. Ells són de l'Aragó, però en la conquesta de València els hi donen Xàtiva, són els de Xàtiva, i es fa Xàtiva i Gandia. I Colom, en el primer viatge, troba un clima tan bo en el Carib que diuen aquí criaria la canya de sucre. I s'emporta en el segon viatge amb un tio que us aneu a Cuba i veureu el monumento a Miguel Ballester, que montó el primer trapiche. Trapiche? Què és un trapiche? Trapicheo en castellà sí, però trepitjar la canya de sucre és català. El nom trapiche, que és el que tenen a tota Sud-amèrica, no dubtis, collons que és català, Bueno, que me'n vaig de la conferència, ja ho sé, evidentment. Bueno, només us vull dir que s'hi va portar la canya de sucre, va portar els cardoros que feien les cares. D'allò es va portar els mestres d'aixa que van fer les caraveles. I la primera caravela que està documentada es diu la catalana. Aquí em sembla que hi ha... I anem més enrere, per al tema calavera. Aquí tinc 1454, aparament d'una calavera de Francesc Xatantí construïda per les Deixants de Barcelona. 1454, aparament d'una calavera de Jaume Carbó construïda... Això són documents notarials amb la paraula calavera, no caravela. Que és tot això el que jo no sabia l'any 71 quan vaig portar el llibre d'en Colom que posava calavera i em va cridar l'atenció. Això el senyor Llaurador és el que ha trobat tot això a través de Google i en trobareu molts més. Vull dir, hi ha calavera, Benedetto Cotrolí va descriure la delegació que parla dels Caravelle i Barcosi. Un vaixell molt semblant, inventat a Reus. Aquests dos que us ensenyen les fotografies, que és el que agafa Pere per venir per anar a Portugal a construir uns vaixells que ells no tenien. Es basa en venecians, genovesos, catalans. Arribada a la marxa de Barcelona d'una calavera que havia portat 200 quintals de pólvora per les tropes que assetjaven Màlaga. Això també és important, perquè Ferran el Catòlic té el cura de los Palacios que escriu la història dels Reis Catòlicos. Dice, estava real assediant per cascar Granada, assetja Màlaga i conquereixen primer Màlaga, que era el subministre naval del regne de Granada. Diu, y estaba en el sitio de Málaga, estaba el rey sin pólvora y mandó el rey a 2 galeras a Barcelona por pólvora y a Valencia por pólvora. Collons que no tenien pólvora a Cádiz, no tenien pólvora a Castella. O sigui, això és de la meva conferència de la pólvora, que si la pólvora l'havien de venir a buscar a Barcelona des de Màlaga, ja m'explicareu d'on ve això. Què? L'última que posa, 1526, contracte signat a Pontevedra. Que esmenta una caravela. Sí, bueno, això són coses del Llaurador. Ell ha mirat tot el d'allò a veure quins contractes hi ha d'aquestes èpoques. Però tu estàvem parlant de calaveres, per què el Llaurador posa aquí? O s'ha equivocat el Llaurador? No ho sé. No t'ho puc dir perquè ho vaig copiar-ho de la Viquipèdia. Tots aquests articles els fem conjuntament a la Viquipèdia. Però qui ho ha escrit, això? Qui ha escrit aquesta paraula caravela? Vull copiar de la Viquipèdia l'article que ha fet el Llaurador. Et pots perdre equivocat, vull dir. Pot ser. Ara no posis en un compromís. No, precisament era per entendre. Connecta't a internet i ves l'article. No. Calavera. Estem parlant de calaveres i n'hi ha la tira de calaveres. Vull dir que això... que quedi... Caravela, n'hi ha una aquí... Com anem de temps? Em passo a la tartana? N'hi ha diverses, aquí n'hi ha 2 de caravela. No. Sí, això mateix. Aviam, aquest... Un segon. Fem 5 minuts més i després passem al col·loqui. Espero que no sé com canviant aquí. Mentre busca us explico, us faig una petita referència a Ragusa. Com sabeu, Ragusa n'hi ha 2 Ragusses. Hi ha la Ragusa de Sicília, que és una ciutat, i després hi ha la Ragusa, l'actual Dubrovnik, que és la república que va fer la República de Ragusa. Jo us recomano especialment, jo l'he visitada, i allà a la costa dàlmata de Dubrovnik, us recomano especialment el Museu de Marina
de Dubrovnik, que està al final, està intramuros, està al final, com sabeu, i allà si mireu, jo m'he passat hores, un munt d'hores, no? I aleshores si mires allà, veus la relació enorme, enorme, de la República de Ragusa i Catalunya. Hi ha moltíssima relació amb el tema Catalunya. I te'n adones que en aquell moment a l'Adriàtic, en aquella època, Venècia i Ragusa eren les dues repúbliques importants. I un altre detall important és que Ragusa, la República de Ragusa, arrenca al segle XIV i dura fins al segle XIX. És a dir, fins fa 4 dies, perquè no oblidem que Itàlia fins al segle XIX com un país unificat que no existeix, no? I és molt interessant, us recomano especialment els que coneixeu ja el Museu de Marina de... Hi ha unes vistes fantàstiques. Fantàstiques. I des de les finestres, fins i tot del castell, aquell on està físicament ubicat, és preciós. Arribem a la meva pàgina web, la tinc en els blancs. És detàixic. La vaca cega i una tartana. Llavors, resulta que dieu, què tindrà que veure la tartana amb Amèrica? Doncs, aquí, això és un llibre del senyor Beatty Linaje, que era el president, el jefe de la Casa de Contratación de Indias. Y digo, son unas embarcaciones de porte de barcos otorgados o algo más y de velas latinas, mareaje de levantiscos, los cuales son muy a propósito para embararse y pescar, y algunas se han despachado para avisos a las Indias. Y han tenido buen suceso en su navegación, pero es forzoso permitirles 3 o 4 marineros de los extranjeros eran los que no eran españoles, los levantiscos, que eren els de la costa des de Múrcia fins a Port Vendres, perquè eren els que sabíem navegar amb vela llatina. I això té una certa gràcia, perquè els espanyoles no entienden aquell mareaje. És el llibre del senyor Beitia, jefe de la Casa de Contratación de Indias, que resulta que aquestes, si ho veieu, això és un falutxo. Durant molt de temps els falutxos d'Arenys es feien servir en època de Felip V per patrullar totes les costes d'Andalusia. Amb canons, els falutxos que va fer servir aquell que va voler prendre Gibraltar, hi ha tota una sèrie de... com es diu? És un sargento de res que el fan almirall en l'època dels Borbons. Barceló. El Barceló és un mariner molt mallorquí o menorquí molt important que navega amb aquests d'allò. Llavors, aquí l'article és molt llarg. Tingueu en compte que per fer aquest article jo m'he basat en l'article rus de la Viquipèdia, perquè era bestial. L'article rus és, però si el veieu aquí, és bestial, és una cosa fora de sèrie, amb tots els quadros que tracten tots aquests gravats de tartanes. I aquí en Llaurador la va comparar amb la barca de mitjana. Va fer una taula que va comparar. Aquestes són les tartanes de la flota russa del Bàltic. Qui va fer la flota russa del Bàltic? Ivan el Terrible, no. El Pere el Gran. El gran tsar Pere, s'explica la llegenda, però hi ha una certa veritat, que se'n va a Holanda, es va posar a treballar amb uns estillers holandesos perquè li ensenyessin com fer barcos. Però és que dona la casualitat que aquests barcos no estan fets amb la tècnica d'una taula a sobre de l'altra com fan en el Mar del Nord, sinó que estan fets amb tècniques, les tartanes estan fetes amb tècniques mediterrànies. Per tant, ell disfressat de treballador amb uns estillers d'Holanda aprenia tècniques mediterrànies, entre cometes, i se'n va a Rússia i crea una flota de tartanes. La tartana, aquí us puc dir que la primera referència de tartana, a part d'aquestes del Beitia que es van fer servir... Hi ha una tartana importantíssima. Hi ha un personatge que són els Cardona. Els Cardona, el 1600, aconsegueixen una allò del rei, de Felip III, al començament, però tornen en època de Felip IV, en el que li diuen Felip III, perquè són súbdits de la corona d'Aragó, per pescar perles a Califòrnia. O sigui, Califòrnia es comença a colonitzar, no amb en Portolà, el 1770, que aquests són tots catalans i tot el rotllo, o mallorquins, Cunípero Serra, tot el... És d'Artís, Portolà era d'Artís, de la Vall d'Aran. Bueno, aviam, jo he estat al seu palau a Àger. Era senyor d'Àger i senyor de Balaguer. Està enterrat a Lleida. Sí, però va néixer Artís. És possible que té un palau a Balaguer i el palau de... que quan estudiàvem, com li deia quan estudiàvem nosaltres? Gaspar de Portolano. Aquest el van castellanitzar fins a la... Has d'estudiar el català. Tu ja no has viscut, però els que han cantat el Calançó a la classe... Jo no ho he cantat. No ho he cantat, però vivia el franquisme. Estava a la universitat. Era Gaspar de Portolano. Eren tota la costa oest dels Estats Units la colonitzen tropes catalanes. És una cosa coneguda.
fins a arribar a una illa prop de Vancouver. A Vancouver hi ha una colònia catalana que explica totes aquestes coses, hi ha la Isla Catalán i hi ha... Aquí és una altra conferència, però sí, una cosa que va trobar en Llaurador que és bestial, i és que hi ha un italià que fa un blog sobre les veles llatines a l'abadia de San Francisco al segle XIX. Qui tot, la vela latina italiana, que no està a San Francesco. I collons hi ha uns documents oficials del govern de Califòrnia. I diu, demanem que se'ns deixi navegar amb Catalan Sail, amb Catalan Rig. Li diuen vela catalana al segle XIX i tota aquesta documentació l'ha trobat a Llaurador, que és bestial. O sigui que els italians es pensen que allò és seu i resulta que els propis californians, el 1950, quan demanen permís als documents oficials, parlen del Catalan Rig, que haurien de dir Latin Rig, diu, no, és que li podem dir Latin Rig, però és que els pescadors li diuen Catalan Rig i Catalan Sail. I això està en documents oficials. És una conferència meva, però que sapigueu que tot això va començar amb Nicolás de Cardona el 1612 pescant perles a Califòrnia. I aquí podeu veure... És una mena de xabec, això? No, el xabec és més evolucionat. Això és una barca, és com la barca de... A Arenys tenim una barca de mitjana en el club, aquella barca que ha portat en l'Oriol Ferran. És molt semblant a la... Mira, aquí teniu... És que ha estat per tot el Mediterrani, entens? O sigui, que els russos volguessin fer anar aquesta... Sí, no, bueno, és que la tartana és una conferència sencera, però aquí pots veure... Això és una tartana amb diferents tipus de velam. Aquí hi ha... Mira, aquí compara la barca de mitjana o faluch, o los faluchos de Arenys que luchaban en Andalucía protegiendo las costas al segle XIX, la tartana i la barca de mitjana, entre 11 i 20 metres, la tartana entre 16 i 25 metres, desplaçament de 16 a 50 tones. La tartana entre 16 i 25? Sí, entre 16 i 25. Això és un estudi del Llaurador, que d'allò portava un botaló, que era mòbil, i en canvi la tartana portava un bot pres autèntic. Les veles, l'arbre mestre i l'arbre de mitjana, o sigui, porten 2 pals, hi ha tartanes amb 2 o 3 pals, però són barcos que van anar a Amèrica, que van fer la carrera d'Amèrica. Hi ha un document francès, perquè esclar, com que la Catalunya Nord passa a ser francesa a partir de 1940, els francesos diuen que la tartana és seva, i esclar, no s'hi poden dir que no, perquè és de la Catalunya Nord, però el document més antic el té, ja et dic, el rei de Mallorca, aquí al començament de l'article, explico aquesta referència del rei de les Mallorques, que és el regne de Rosselló-Mallorca, que l'hereda el fill Jaume de Jaume I, li dona aquests 2 regnes i Montpeller, més a més, no? I el document que hi ha posa exactament això. Aviam... Gravat una tartana del segle XIX, estem en una referència, dius, el rei del Rosselló i de Mallorca no gausen pescar en lo mar del senyor rei amb tartanes. És un document del 1313. O sigui, és el document més antic que parla de tartanes. I tartana, els occitans diuen que és un ocell i que com que pesca com un ocell i tal, hi ha una relació entre l'ocell. Aquí aneu al Coromines i us donarà 50.000 referències. Però l'important és que la tartana és una embarcació del Golf de Lleó, per dir-ho d'alguna forma. I del Golf de Lleó es va estendre per tota la resta, fins i tot a la badia de Cádiz i a Sevilla, que se'ls emporten a Amèrica per poder navegar senyint, perquè eren unes embarcacions que senyien. I els francesos diuen, hi ha un nano aquí a Cotlliure que ja ha fet 4 vegades al segle XIX, amb una tartana, ha fet 4 vegades la travessa de l'Atlàntic i ha anat a l'Havana i ha tornat amb una tartana des de Cotlliure. Doncs clar, és Catalunya Nord, Catalunya Sud. La tartana és una embarcació que és eminentment catalana, si voleu de la Catalunya Nord, aquí no en discutiré, n'hi havia... Heu de tenir en compte que si mireu els diccionaris, a veure, el Conde de Montecristo, tots els protagonistes són catalans. Llegiu-vos els originals en francès. El senyor aquell, el dolent, és català i és del barri dels catalans de Marsella. No, i la noia és catalana i es diu, els noms que posa el Dumas són noms catalans perquè jo ja hem estat a Marsella, no sé el viatge que vam fer, i hi ha un barri dels catalans conegudíssim, vull dir, és digue'm un diccionari francès molt important. Larousse. No. La vostra enciclopèdia. Gal.
El GAL és el diccionari nàutic, jo que no sé per al teacher, per al catedràtic de l'escola nàutica. De fet, la tartana senyia molt millor que la nau i la caravela per la llar. No, és que va haver-hi un moment que es van veure... Jo aquí volia parlar de moltes coses que em va preparar el llaurador i us diré només com a tall d'exemple que el llaurador no està massa segur que les galeres no anessin a Amèrica. Perquè, és una cosa curiosa, sembla una contradicció. Al monument del Ferran Colom a Sevilla hi ha fotografies de la làpida que hi ha dedicada, diu, salió con 90 hombres i 3 carabelas, no? Però el del segle XVII deia con 3 galeres, o sigui, con 90 hombres i 3 galeres, posava galeres. I és que el punt on les carabeles poguessin portar rems per quan no hi havia vent, esclar, una caravela amb rems se li podria dir galera. No portava galeotes, eren els mateixos mariners que per la volta de la... Sí, si pogut anar en viatge recte, no? Bueno, sí. La galera quan deu... 22 dies, quan tens vent, fins i tot les galeres, quan tenien vent, anaven bé. Les galeres de Lepanto tenen 3 pals, tenen trinquet, mesana i major, vull dir, veles llatines, en l'època dels romans aquestes galeres que les nostres són... Tinc un altre article que es diu la galera catalana, amb la tira de referències i tot d'allò, no ve al cas perquè Colom no té una relació massa directa amb la galera, però sí amb les tartanes, perquè a Amèrica es van fer servir tartanes. I la primera pujada... Una pregunta que tinc al cap. Sí, bueno, ja podem començar el col·loqui. Jo recordo del National Geographic des de l'època que es feia, bueno, jo vaig tenir edat i en anglès, no? Però ja en castellà jo recordo que ara fa uns anys, potser el del National Geographic, va sortir el viatge aquest del Colón. Sí, me l'ha regalat Fede, jo el tinc a casa, m'ha regalat per Fede. I llavors què és, en recte o... En recte. I van arribar a una illa. Sí, i ens diu que la illa no és la que... Però va contrastar, i al final vam arribar a una illa i jo recordo aquell mapa que... Van arribar a un callo de les Bahamas. Sí, però jo el que et puc dir és una cosa. I la descripció coincideix avui dia. En canvi, el que diu el Colón no coincideix amb res. No, perquè no pot dir, perquè ell hauria arribat a una illa que hauria sigut portuguesa. Ha d'anar tirant cap amunt. A veure, la longitud s'ha pogut aproximar, ara no parlem de la longitud, però la latitud, tu agafes un quadrant, agafes 90 graus, divideixes en 90 parts a llapis, m'ho faig jo, medeixo l'alçada de l'estel polar i em dona una precisió molt bona la latitud on estic. O sigui, en Colom sabia on estava de latitud. I sabia que si la Gomera estava a 28 graus, tot el que fos per sota de la latitud 28 era portuguès. Per tant, va haver de buscar una illa que estigués per sobre dels 28 graus. Això va a missa, I allò que 3 dies antes havia visto fuego en tierra i tot allò. Esclar, anava a veure illes, et diu, mira, la latitud, tu, no la vull dir aquesta. I va anar buscant fins que va trobar una illa i aquesta va ser Guanajaní. Aquesta Guanajaní, que és superconeguda, però no se sap, ell la descriu molt bé, però després s'ha amagat, potser és que aquella no estava tan en latitud correcta i per això s'ha amagat, perquè les coses no s'amaguen per un caprici, no? La pregunta del National Geographic és mentida. Digues. Doncs jo volia demanar un aplaudiment per al conferenciant. És una veritat, i ara obrim el col·loqui pròpiament dit, perquè la veritat és que el Manel és un home apassionat en el tema de la descripció i de l'exposició del tema. Perquè la veritat s'ho coneix molt bé i aleshores ho fa atractiu des del punt de vista conceptual i des del punt de vista argumental. Per tant, enhorabona. Ara sí que comencem el col·loqui. Jo volia fer dos apunts, però ja ho faré després. Comencem el col·loqui. A veure, quina és la primera pregunta? Perquè és que hi ha hagut tantes preguntes que tenia por que ens mengéssim el col·loqui fent les preguntes. Quina és la primera pregunta? Cartes del Colom només n'hi ha aquesta. Aviam. La Roja deia que tenia... No, documents, no se sap quins són autèntics, no se sap quins són autèntics, quins no ho són. Aviam, aquí és una cosa que jo proposo una conferència per al senyor especialista Carles V, perquè hi ha uns plecs colombins que duren pràcticament 40 o 50 anys. Hem fet ja una conferència aquí a l'Ateneu sobre plecs colombins. Expliqui què són això. Bueno, no, només vull esmentar una cosa perquè té a veure amb això. Aviam, Carles V no vol pagar la 10ª part d'Amèrica en els Colom.
i el fill de Diego Colom, que és Lluís Colom, en aquella època tothom estirava a tothom, i el desterra Orán per Bigamó. Imagina't quin pecat, allà tothom era més Bigamó. Teniu en compte que segons el senyor historiador Carles I arriba a València amb 17 anys i es tiren a la seva àvia. La seva àvia que tenia 6 anys més que ella, És que Ferran el Catòlic es casa... Aviastra, no àvia, aviastra. Aviastra. Ferran el Catòlic amb 65 anys es casa amb una noia de 24, que és la de Foix, entens? La de Foix és una criatura que és bastant guapa i tal i qual. No van tenir fills. Va tenir filla, una filla que es va dir Isabel. Va tenir una filla que es deia Isabel, que hauria heredat la corona d'Aragó i algú la va fer desaparèixer perquè no se desviaran els reinos. Vull dir, això, l'expert en tot això és aquest tio. Aquest tio, diu. Aquest tio. Tot el respecte. Que no m'has tirat, No, és que volia dir aquest Mariano. És que ell a tots els d'allò els diu aquest Mariano, aquest Mariano us dirà tot el que vulgui dir. Jo tot això ho sé per ell. Carles I no es va fotre la seva àvia, va fotre una tia de 24 anys. Una tia que tenia 6 o 7 anys més que ell i va fotre una criatura que també la van pelar. Entens? Perquè aquí tornava a ser una cosa que hauria heredat la corona d'Aragó separadament de la de Castella. El fet que a Joana la fotessin boja, no era boja, la van haver de fer passar boja, i en època de Ferran i el seu fill també va anar fotent el Brogles. De fet, apareixen a les monedes, apareixen Joana la boja i Carles I. I no se sap, Carles I és només rei d'Aragó, Joana no és reina d'Aragó, això, teniu en compte això, vull dir, hi ha una intríngulis aquí. Quan ell ve, amb 17 anys, el 1517, ve a heredar la corona d'Aragó, no la de Castella. O sigui, la de Castella hi ha una reina, que és, a mort del seu pare, que era rei regente, Felip el Formós, per dir, el vell, i la reina Joana, o sigui, ell no té per què manar a Castella. Mana a Castella quan logren tot el rotllo que estava boja i llavors com que estava boja ha de manar. Però en les monedes apareixen Joana i Carles I. Bueno, el que us vull dir que té que veure amb Colom, que el tio castra la dinastia dels Colom. Fotem per Bigamó a Orán l'havia conquerit Carles I, en el castell d'Orán, Lluís Colom mor a Orán. I tota la descendència masculina, Ferran Colom és presbiter, és eclesiàstic, la dinastia dels Colom és per branca femenina, i per branca femenina la filla de Diego es casa amb un de la casa d'Alba. O sigui que els ducs d'Alba tenen molts documents, venia per això d'aquests documents que estaves parlant. Els que tenen molts documents de l'entorn Colom són la casa d'Alba perquè són els hereus, a part que hi hagi el Colom de Carvajal, aquell que van fotre la bomba als Deta, tot el rotllo aquest, però són dintre de la branca femenina que no s'ha pogut seguir en el tema de l'ADN perquè l'ADN, per saber si és, ha de ser per els cognoms Colom. I no hi ha un cognom Colom que segueixi fins als nostres dies, sinó que és la zona, a part dels polvos furtius que hi haguessin entre cortesanos que no... I els repetidors del butano, que no es deia... Bueno, que es deia d'una altra forma, però vull dir... Esclar, això sempre... Però vull dir, el poder servir no s'ha pogut seguir perquè Lluís Colom, condemnat per Carles I perquè no li vol pagar el delme, i s'acaba tot d'allò. Els Colom es conformaven amb la illa de l'Hispaniola. L'Hispaniola els semblava bé i s'havien conformat. De fet, Diego Colom és governador de l'Hispaniola. Però ja la resta de família, els reis d'Espanya logren treure'ls tot el que s'havia pactat en les capitulacions de Santa Fe. Tenim alguna pregunta a la nostra amiga de Pol de l'Estany, que sempre fa unes preguntes interessantíssimes. Jo més aviat us faré riure. A veure, això de les tartanes, jo sempre m'he mirat amb tartana. Sí, jo també. I anava tapant el cul en el cavall perquè se't tiraven les llufes a dintre que no veiessis. I els sebastians hi anaven tartana des de l'estació. Per això m'ha fet gràcia el nom de tartana, dic, coi, aquella meva època anava amb tartana. És més antiga la tartana nàutica que la tartana terrestre. Jo, ara ja una mica més en sèrio, dues coses més. Caraveles, això que dius? Calavera. A veure, i Calavera no serà d'origen italià? No serà italià aquest nom? I llavors ja tenim una mica de lío? No sé com ho diuen els italians, això. Caravel,
ho diuen amb la R. Jo, aquí jo no m'atreveixo, jo l'únic que he dit és que un dia vaig fer l'article de la Coca de Mataró i se'm va acudir que posada al revés sembla una calavera. I no vol dir que vingui d'aquí, ni molt menys, però el que sí us puc dir és que la paraula calavera aplicada en una embarcació de vela que us he ensenyat diferents d'allò és totalment catalana, vull dir, està només en documents catalans. I la curiositat aquesta, aviam, quan el Maisonneuve, el 1950, troba en un poble de l'Aragó la primera carta aquesta que s'han pagat milions de dòlars als americans, que està a Washington, en la Library of Congress, tenen exposada la carta de Colom com el primer document que parla d'Amèrica. Surt aquest tio i llavors surt a Espanya i diu no, nosaltres tenim l'original, i van treure aquesta carta que tenim aquí, que és un manuscrit. I una paleògrafa anglesa es posa a estudiar-la i diu no, mira, és segur que això és una còpia amanuense de la carta del Pere Possa, o de l'original de la carta del Pere Possa, que no el tenim, perquè evidentment primer es fa un document escrit, un document manuscrit, i Pere Possa, que se sap els tipògrafes per als tipus de lletra, com que els impressors no era com avui dir que totes les lletres són iguals, hi havia unes marques molt concretes i segons quina lletra falta, si és més grossa, si és més petita, hi ha una firma forènsica dels documents impresos dels incunables, es pot saber quin impressor, que normalment eren impressors que anaven deambulant, vull dir, venien d'Alemanya, perquè tot ve de Gutenberg, del seu poble. Uns cal·lígrafs. No són cal·lígrafs, no, perquè són els tipus d'impremta. Els tipus d'impremta hi ha una marca, perquè feien servir els mateixos d'allò que els repetien n vegades. I jo no arribo tant, però sé que arriben a saber, i aquests tipògrafs o tipòlegs, no sé quin nom deuen tenir, van arribar a discernir que això està fet en el taller de Pere Posa de Barcelona, que estava al carrer Ample, no sé on, vull dir, està superdocumentat això. Llavors, a Espanya, encimant tenemos el original, pum, porta l'original, i hi ha una tia que es posa a estudiar-ho, i s'ha de llegir aquesta lletra que costa. Jo he fet 2 cursos de paleografia i algú enganxo, no? Però el que és molt clar, jo amb una lletra, amb una flor que faig tio, però si el tio posa carabela, putatge i posa calavera, vol dir que està copiant d'un lloc que posa calavera, i li ha sortit automàtic, i com aquesta n'hi ha 50 de coses, i sobretot tipus, els caixistes feien frares en blocs, tenien un bloc, el feien servir una altra vegada i el posaven a davant de l'altre i a vegades el posaven 2 vegades. Hi ha errors que es fan en tipografia i no es poden fer en manuscrits, i aquesta tia va fer un estudi en 50 punts que deia que el monument de Simancas és una còpia de la carta del Pere Possa. O sigui que això suposo que devien fer en el moment que havien de fer pagar els 50 milions als americans, 50 milions de dòlars dels anys 20-30, vull dir, o potser d'abans, no sé. Quina és la següent pregunta? Tenim alguna pregunta més? Jo volia dir una cosa. No té cap relació. El Pall de Bot, sembla això o no? Amb aquestes... No, Pall de Bot vol dir barca del pilot. Us deixo, disculpeu, que teníem un sopar. Us ha agradat? Molt, mariners. Hi ha una pregunta més, Escolteu. Hi ha una pregunta més, la senyora Daniel Ibáñez. No, la pregunta és... Bon Nadal a tothom, Bon Nadal. L'arribada de... La primera arribada a Barcelona, bueno, a Badalona, això és... Vull dir, no s'ha pogut eliminar aquest tema perquè és curiós que sigui així. Sembla acceptat per... inclús per Castella. El que és segur és que el van treure d'aquí perquè està... A Sant Jeroni de la Murtra. Sí, l'atemptat que havia patit Ferran aquí al Passeig del Rei dies abans i estava recuperant-se. El Joan de Cañamás se estaba convaleciente en el monte de la puñalada que le había asestado Juan de Cañamás en el pescuezo. Això ho diu el seu fill Ferran, explica que estava convalescent, i el lloc on convaleixia per a la catòlica era Sant Jeroni de la Murtra. O sigui, el normal, si estava convalescent, és que no el rebessin al Saló del Tinent, sinó que el rebessin en el Saló de Plens, el refectori de Sant Jeroni de la Murtra. Això és molt probable, vull dir... Perquè per temperatura es veu que ja estaven a l'estiu, perquè el fred que feia a Castella es veu que no era la primera vegada. Bueno, sabeu...
El que és segur és que va tornar per Baiona, de Baiona va anar a Sanlúcar de Barrameda i de Sanlúcar de Barrameda d'alguna forma va arribar fins aquí. Perquè els reis estaven aquí, que estaven tractant la devolució del Rosselló, que s'havia donat com a penyora al rei de França, i això se sap que això va passant aquí, o sigui, en aquelles dates, el 3 de febrer, i esclar, aquí el tema és quants dies va trigar a anar de Sant Lucas de Barrameda fins a Barcelona. Va arribar el 3 d'abril. I que anava a peu. Del I la gent anava a saludar. 1493. Llavors en Bilbao que no podia anar a peu des de Palos fins a Barcelona. I diu que era Pals. Aquí ja comencen a haver les discussions, però és que ja va anar a peu. Sí, sí. Bueno, això va està trigar escrit. 3 dies. I això sí que pot ser. Bueno, però de Tortosa d'aquí també es triguen 3 dies. Claro, I el port que ell no destaca mai un port petitet que hi ha Pals i tal, sinó que destaca el port de Fangós, el port de Tortosa, el port dels Alfacs, el posa com el millor port de la cristiandat. I a dintre hi ha el Bayarri, en el Centre d'Estudis Colombins es va acollir tots els autors, n'hi ha un que és l'avi de la Sió, mira que ha deixat l'avi de la dona de José Mari Monjo, tenia una teoria que era de Gènova de Mallorca, i el seu tio, el seu oncle, en Josep Maria Aran, em va regalar el llibre, tinc el llibre original de l'Aran, que va explicar un llibret de com podia ser els coloms que hi ha a Mallorca, que n'hi ha molts, i n'hi ha un que diu, mira, amb un germà que es diu Tomeu, i un altre que es diu Tòfol, diu, només poden ser mallorquins. De fet, jo he estat el vicepresident del Centre d'Estudis Colombins fins ara, que s'ha dissolt, després de gairebé 30 anys de trajectòria, i confirmo el que ha dit el Manel, anem a veure. Aquí hi ha un lligam, per exemple, el que era el nostre responsable de màrqueting, que no s'està registrant, que el senyor Estadent, el seu avi va ser un dels cofundadors del Centre d'Estudis Colombins i justament és el que defensava justament el tema de la teoria tortosina, de l'origen de Cristòfor Colom. És que el llibre del Bayarri és bestial, Exacte, i després hi ha un altre corrent doctrinal, que és el corrent eivissenc, d'Eivissa, que és el de Nildo Verdera. La Nildo Verdera, que estem parlant sempre d'amics comuns, no? I després sempre no perdem de vista que estem parlant de la tornada del primer dels 4 viatges, que no eren 3 caraveles o 3 calaveres, sinó una nau i 2 caraveles, perquè la Santa Maria era una nau i la Pinta de la Niña eren caraveles. Vale, no, hi havia un... Bueno, jo havia de dir una cosa. Digues. És que tens la paraula, és que hi ha hagut... Pues no es nota. Sí, tens la paraula. La paraula i no et deixen parlar. Una cosa senzilleta. Has parlat de Pere IV, el conestable de Portugal. Sí. Però em sembla que t'has equivocat de Mariano Pere. No, es casa amb la filla del comte d'Urgell. Sí senyor, amb Isabel d'Urgell. Aquest és el pare del Pere IV, no el Pere IV. Bueno, és possible. No, és tan possible. I la seva germana, el Pere IV... Sí que era oncle regent d'Enric el Navegant. Enric el Navegant era el germà del pare del Pere IV. I que molta gent que diu que de Navegant res. Això ja no m'hi poso. I era el germà de Felipa de Coïmbra, que el Bilbeny diu que era la dona de Colom, i el Centre Colombins s'emprenguin quan dius això. Però el Pere IV, que va venir aquí i era fill del Pere que ha casat amb Isabel. Això era net d'Isabel d'Urgell. Per això també podia haver sigut, el vam agafar com a rei de Catalunya. El que és important és que aquest Pere, conestable de Portugal, oncle d'Enric el Navegante, que el té en el govern uns anys, que Enric el Navegant no pot governar perquè és massa jove, suposo, o per el motiu que sigui, i és el que porta els dissenys de les caraveles, segons els historiadors, de Venècia i de Gènova. Però és que el curiós del cas és que passa per Barcelona, per casar-se amb Isabel d'Urgell. Per tant, en el viatge es podien portar, i el fet que la primera caravela que tenim documentada sigui la catalana, dona peu que hi ha una influència, almenys, el que us he posat, el Barros... Estic d'acord amb el pare del Pere IV. Vale. Jo conec en el Pere IV, poeta, que el César estirava a la seva secretària. Li vaig explicar, aquesta noia ve a les conferències, saps? I tenia uns lligues, el César portava una llista del tren. Això no es pot dir. Estàs resistència, t'ho dic. Però li vaig dir que el César... No n'hi ha de rècord, és tot públic. No, però això ho has dit res, perquè no... Censura zero, no és hi ha un Pere IV,
el poeta català, Sí, bueno, jo d'aquest. que era amic de Félix Jo soc més bé la de seva la secretària, crònica, no em trec. quan vaig Era de Sabadell, aquest Pere Quart. Sí, sí, sí. Hi ha alguna pregunta més al fons de la taula? Alguna pregunta que no es veig des d'aquí? Historiador. O algun historiador? Bueno, no, el que us volia és... És un historiador aquí present, per això t'ho deia, eh? Ah, no, però... De noves generacions. Si hi ha un historiador, li explicaré això. Aviam. Hi ha una cosa que en un article que ha fet algú en l'Institut Nova Història... Quan tens un historiador de 40 anys present, has d'aprofitar, eh? No, però espera't, no, us diré una cosa importantíssima. Ostres, ara per arribar aquí serà... No, perquè ell parla de que no podía volver por las Canarias porque Hernando Colonia dijo no volvió por las Canarias, però és que hi ha el López de Gómara, aquesta és la primera part que jo volia tractar, i l'altra és aquesta, i Naveguer comença el diari del tercer diari de Colom, del tercer viatge de Colom, y navegué en la isla de Madeira por un camino no acostumbrado a fin de evitar un escándalo que podía surgir con un ejército de Francia que me esperaba en el Cabo San Vicente. Francisco López de Gómara es fa ressò d'això. Diu, és que partió i fue por la isla de Madeira. I per la isla de Madeira no es pot anar a Amèrica, és impossible. Ha d'anar cap al sud a buscar els corrents de Cap Verd. Per tant, diu, aquesta persona que va fer aquest article, diu, és que aquí hem canviat Madeira per Mallorca. Aquí, de fet, posàvem Mallorca i tornem a la navalla d'Ockham, busquem una explicació. Vaig agafar el manuscrit i en aquest manuscrit hi ha això. Còpia del diari de Colón, relació del tercer viaje. Partí en nombre de la Santísima... Això està copiat del diari de Colón, eh? Partí en nombre de la Santísima Trinidad, miércoles 30 de mayo de la vida de Sanlúcar, bien fatigado de mi viaje. Hi ha un paréntesis y diu que a donde me esperaba descanso cuando yo partí de estas Indias se me dobló la pena. Si està sortint de Sanlúcar de Barrameda, com pot dir cuando yo partí de estas Indias? O sigui, sabeu allò que fan en les pel·lícules dels serials, que diu episodis anteriors, et fan un flashback de tot el que ha passat. Doncs en Colom, aquí, perquè li va passar pels collons, parla de la tornada del segon viatge, no parla de la sortida del tercer viatge. Diu, porque a donde yo esperaba descanso, cuando yo partí de estas Indias, se me dobló la pena y navegué a la isla de Madeira tornant d'Amèrica, no anant a Amèrica. Bueno, no, però ho enteneu? O sigui, això, el que va liar la troca va ser el López de Gómara que diu que fue a Amèrica por la isla de Madeira. I és impossible, això si l'Hernando Colón ho és llegit li hauria dit no se puede ir a Amèrica por la isla de la Madeira. Tens en comptes d'explicar que això han canviat de Madeira por Mallorca i això era l'isla de Mallorca, que això és la tercera derivada, lo fàcil és mirar que està parlant por evitar el escándalo que pudiera tener con una armada de Francia que me aguardaba en el Cabo de San Vicente. Està explicant la partida en nombre de la Santísima Trinidad, bien fatigado de mi viaje. Y llavors diu, porque iba muy cansado, porque a la vuelta de América, donde me esperaba descanso, cuando yo partí de estas Indias, se me dobló la pena navegar a la isla. O sigui, ho està escrivint des de les Índies, aquest allò, perquè diu, cuando yo partí de estas Indias, se me dobló la pena, i està fent un parèntesis. Això és un parèntesis que no té res a veure amb la sortida de Sanlúcar de Barrameda. I llavors el López de Gómara es llegeix el diari de Colom i diu, es que el tercer viaje fue pasando por Madeira. I aquí és... Era mariner aquest López de Gómara? És un historiador important. Perquè igual no sabia masses detalls. No, però hi ha moltes errades. Aquest López de Gómara va fer la història de la conquista de la Nueva España, la vida en Ferran Cortés, i un altre diu que es deia Bernat Díaz del Castillo, va fer un altre llibre que es deia La verdadera història. Vol dir que el López aquest... Sí, i va dir, jo vaig estar amb el Cortés a Amèrica i tu ho has escrit del que has sentit parlar i no tens ni idea. Doncs ja ens dona una idea una mica... Però hi ha dos historiadors italians que diuen Colom volvió por las Canarias, perquè diu, estando sobre las Canarias, no interpreten que és el mariner de les Canàries. Sí, que és una... Llavors aquí això ha donat... Hi ha dues tonteries que tenen una explicació científica. La de sobre les Canàries és el meridià de les Canàries, el mar de Castilla és la latitud de Castilla, i aquí és que està parlant, cuando yo partí de estas Indias se me dobló la pena navegar a la isla de Madeira. No diu cuando yo soy de Sanlúcar fui a la isla de Madeira. Entonces està parlant un parèntesis que fa un comentari que està molt cansat, que va haver de sortir a Sanlúcar, però està cansat de la tornada
de les Índies, i aquí és quan arriba a l'Equador i es queda sense aigua i diu, està a l'altura de... està a l'Equador, estamos en el Equador, el sol está y no tenemos agua. Un altre dia podrem parlar del tema de la longitud, latitud, perquè sabeu que el tema longitud va íntimament lligat al tema de la descoberta, del descobriment del tema del cronògraf, del cronòmetre marí, de Harrison, concretament a finals del segle XVIII, i que està a Greenwich, el primer, el segon i el tercer, que es va fer per a concurs públic i tal. I aleshores hi ha un treball excel·lent de la Dava Sobel sobre longitud. Sí, però la caga. La caga, però és un best-seller en qualsevol cas. Sí, però dient mentides es pot. Jo vull agrair al Manel, que és que ha de recollir la teva de cap, perquè si no s'ha de recollir. Jo us vull agrair a tots la vostra presència i convocar-vos per la propera, que és el dilluns 26 de febrer, i bones festes a tots. Gràcies.